La platja de Can Pere Antoni s'ha convertit per unes hores en una galeria a l'aire lliure. L'artista plàstic Gaston Bonan ha utilitzat l'arena per fer una instal·lació efímera del seu darrer projecte escultòric. No lo tires, cerca crear consciència sobre l'excés de residus i empatitzar amb el nostre planeta. Dos artistes vestits en roba de protecció química han romput la quotidianitat de la platja de Can Pere Antoni. Han anat col·locant a l'arena unes figures tapades amb bosses de plàstic que captivaven l'atenció dels que passejaven. Una performance que s'ha fet amb un objectiu clar. Concienciar sobre lo que estamos generando. Y como viste ahora, cuando quitando lo que son las envolturas de las obras, yo mismo estoy generando un montón de residuos. En cierta forma, así como está planteado, embellece lo que es el entorno, però que no olvidemos que és tot desecho que nosotros estamos generando, ¿no? No lo tires és un projecte escultòric de Gaston Bonanno. Són 40 peces úniques, però que es mostren multiplicades com a clones. Són bolsas que usamos todos para echar nuestros residuos a la basura y dentro tiene mezcla de cemento, es una obra maciza. Dos colors, l'or i la plata, ens transporten a l'origen de les transaccions comercials. L'espai triat no ha estat casualitat. De hacerlo justamente en la playa, hay residuos por todos lados, te encuentras peces y hay plástico dentro. Mitjançant l'escultura, Bonanno cerca empatitzar amb el planeta i que l'ésser humà prengui plena consciència sobre cadascuna de les seves accions.